Bueno, continuem nosaltres així i ara anem a conèixer un poc més història, però esta vegada història de València en general, en companyia o de la mà de l'escriptor Vicent Baidal, que ara està també en la Fira del Llibre, que té moltíssima feina, que s'està recorregent, que de València he tingut que anar a Castelló, de Castelló, però Castelló de la Plana. De Castelló se n'ha vingut així, i així està, per a parlar-nos d'estos dos tresors que tinc jo a la meva mà. Bé, i començarem per els valencians. Des de quan són valencians? Què tal, Vicent? Com estem? Hola, bon dia. Bueno, moltes gràcies per vindre, per fer aquest esforç d'estar així amb nosaltres. I anem a començar perquè tens molts llibres, però concretament anem a parlar des que tinc les meves mans, que fa poc es va presentar en Almussafes. Sí, la setmana passada. I després este altre que acaba d'eixir ara mateix, que és un poc el seguiment, ara ho contarem tot. És que tinc tant que contar que no sé per a on. Els valencians, des de quan són valencians? Què és? Bé, és una part, en realitat, de la meva tesi doctoral. És a dir, jo soc historiador, vaig fer la tesi doctoral fa 7 anys, i una tesi doctoral sobre els orígens de la Generalitat Valenciana, sobre com es va formar aquesta institució, que en l'actualitat és una institució política, però en l'edat mitjana era com una hisenda pública, era una institució fiscal. I amb els mateixos documents i la mateixa investigació que jo vaig fer per a saber com va néixer la Generalitat Valenciana, va ser un llarg procés entre els segles XIII i XIV, també vaig anar veient una cosa que no s'havia estudiat fins ara, que era com s'havia format la identitat col·lectiva valenciana a partir de la creació del Regne de València per part de Jaume I. És a dir, abans de la creació del Regne de València, s'hi vivien musulmans que cadascú en la seva ciutat tenien la seva pròpia identitat local, sobretot una identitat religiosa, en funció de la branca de l'islam a la que pertanyien, una identitat tribal, perquè funcionaven com una societat tribal, però no hi havia una identitat valenciana del Seny al Segura, és a dir, de Vinaròs a Oriola. Només eren valencians des de la ciutat de València. Llavors, amb aquests documents vaig estudiar com es va anar formant una identitat valenciana que no fora només de la ciutat de València, sinó que fora també d'Alzira, d'Elx, de Castelló, de qualsevol lloc de l'actual territori valencià. Doncs això és un fenomen que es va fer entre els segles XIII i XIV. I aquesta és la part d'aquesta investigació que explica això, que a partir de Jaume I, sobretot perquè Jaume I va fer unes fronteres, un regne, ens va donar unes lleis, les lleis valencianes, els furs de València, ens va donar també unes corts, que això era molt important, perquè quan anaven els governants a les corts, tractaven els afers de la gent que vivia en el Regne de València. I així, a poc, al cap de 4, 5, 6 generacions, gent que venia d'altres llocs, venien sobretot d'Aragó o venien sobretot de Catalunya, també de Navarra i de Castella, a poc van començar a sentir-se valencians. Van dir, bueno, a mi no m'importa que el meu pare o els meus avis siguin de Catalunya o d'Aragó, perquè jo ja estic radicat ací i el que m'importa és el que fem ací tots els valencians. I llavors això és el fenomen i el procés que s'explica, que a més està farcit de guerres, de lluites, de pactes també, en un procés que dura uns 125 anys, de 1250 aproximadament fins a 1365. Aquest llibre està tot ple de detalls, com bé dius, no falta cap detall, estan les dates, està tot. Així està tot, és digne per... De fet, m'has dit que està en la Fira del Llibre, està esgotat. Sí, està esgotant-se l'altre, el més nou. En tot cas, ha corregut moltíssim. El van presentar la setmana passada en Almussafes, però un poc perquè s'havia presentat en els pobles durant 3 anys, el van treure fa 3 anys, que també en Almussafes l'Ajuntament va voler que, a més, una data significativa per als valencians, com era el 25 d'abril, que es presentara. I realment ha funcionat molt bé, se n'han fet moltíssimes reimpressions i, de fet, el segon llibre, el més divulgatiu, és un poc una resposta a quan jo he anat presentant-lo en molts pobles, explicant els valencians des de quan són valencians i aquest procés de l'edat mitjana, que molta gent en acabar la presentació em deia amb aquest llibre podem saber això, però no hi ha un llibre que puguem saber tota la història dels valencians des del principi fins al final, i realment sí que hi ha llibres de síntesi històrica valenciana, però molt encarats per als estudiants d'història, és a dir, per la gent que està a la facultat. Llavors, clar, són síntesis potser de 600 pàgines, que als ciutadans comuns els frena un poc. Llavors, l'intent de fer aquest altre llibre era, així tenim una història de tots els valencians, no només de l'edat mitjana, sinó des del principi fins a l'actualitat. Me crida l'atenció també que n'hi ha pàrrafs que estan en el valencià antic. Correcte, estan en valencià antic o també en aragonès, perquè també com en aquell moment venien tant de Catalunya com d'Aragó, alguns dels protagonistes d'aquest procés del segle XIII i segle XIV, en els documents es veien parlar amb la seva llengua de fa 700 anys, que encara entenem. Sí, per exemple, diu que els cavallers, persones generoses, elurs hòmens, companyes responen, facen dret,
el prenen en poder dels ordinaris de la dita ciutat, viles com per fur se deja fer. Sí, molt, efectivament. Això és la mateixa llengua, per exemple, que parlava més o menys Jaume I, que és coetani. Quan llegim la crònica de Jaume I, el llibre dels fets, trobem aquesta mateixa llengua. I com dic també, el que és molt interessant és que un poc els valencians són fills d'eixa mescla d'aragonesos i de catalans, perquè així abans de l'arribada de Jaume I vivien musulmans que al final es van acabar expulsant en 1609, quan l'expulsió dels moriscos, i aquests musulmans, diguem que no formen una part bàsica de la nostra societat fins a l'actualitat, quan n'han tornat a haver. Però sí que amb aquesta mixtura poblacional de gent que venia del nord, a poc els valencians van anar formant una nova identitat vinculada al Regne de València, als furs de València i a les Corts valencianes, és a dir, aquests afers comuns, aquests assumptes comuns que gestionaven entre ells, independentment que uns vingueren de Castella, altres d'Aragó, altres de Catalunya, etc. I després, clar, me comentaves, és que dient, doncs igual faltaria un poc de més visual o més dades, perquè és que tota la història ja Vicent l'ha fet ahir comprimida, perquè és molta i ho està dient. Però d'ahir neix com una segona part, que és esta del Sénia al Segura, no? Correcte. Que així sí que n'hi ha més fotografies... Sí, és molt més divulgatiu en aquest sentit. Se veu més per xiquets, més per estudiants. No per als xiquets, sinó per a qualsevol persona. L'objectiu d'aquest llibre són dos públics, diguem. Les persones que no sapien pràcticament res d'història i que vulguin saber la història dels valencians... Facilitar. Ahí tindran una història, a més, diguem que entretinguda al mateix temps, perquè són 40 capítols diferents, breus, cadascuna més són com flashbacks. No és una història a l'ús, sinó que és una història d'autor. Jo a vegades, per explicar doncs no sé, el Renaixement no explica el Renaixement com a tal, sinó que ho explica a través d'una persona, com podia ser una impressora que va ser Jerònima Galés, una dona que va ser impressora en el segle XVI, i com ella vivia aquest moment, llavors a voltes entrem en l'anècdota, entrem en els personatges, etc. I així a poc es va trenant un fil des dels primers pobladors que van arribar a aquestes terres, que van fer foc en les coves del Bolomor, que són els més antics documentats fa centenars de milers d'anys. M'estic imaginant la sèrie esta quan érem xicotets de érase una vez, però en valencià. Aplicada als valencians. És des del principi que en realitat aquells, com s'explica en l'altre llibre, no se sentien valencians, és a dir, un habitant de fa 100.000 anys o 200.000 anys que estava fent foc en una cova, València ni s'havia creat, la ciutat de València és de 1200, un poc abans dels romans, en època romana, perdó, un poc abans de Crist, però la identitat valenciana es forma en el segle XIII. Llavors, el que s'explica en el llibre és un poc totes aquestes societats anteriors, des dels primers homínids fins a la conquesta de Jaume I, ibers, romans, visigots, musulmans, i després, a partir de l'arribada de Jaume I, que ja ens podem considerar valencians, ja és una gent que es considera valenciana, que parla valencià, a més, i del qual ja som hereus, i que ha anat passant també en època de Jaume I, hi ha un capítol dedicat a Jaume I, però també hi ha un capítol dedicat a l'Azraq, que era el seu gran enemic musulmà, sempre intenta donar aquestes dobles visions. Hi ha també una especial atenció a la història de les dones, perquè normalment la història sempre l'hem fet homes, fixant-nos només en els homes. Llavors hi ha diversos capítols dedicats a Jerònima Galés, com he dit abans, o per exemple també a la guerra de successió, quan parlem de la guerra de successió, de maulets contra botiflers, d'austriacistes contra borbònics, sempre pensem com a molt en Basset, que és el gran general maulet, però mai pensem que les dones van tindre un paper en aquesta guerra. Van ser diplomàtiques, van ser infermeres, van treballar també en moltes, tant en un bàndol com en altre. Llavors això, a poc, amb aquests flashbacks, amb aquests moments o píndoles fragmentaris del passat, anem creant un fil que arriba fins als nostres dies. De fet, el llibre acaba amb la crisi de fa uns pocs anys, i que encara més o menys estem. I és això, un intent d'introducció a la història valenciana, i que no només que aquells que no saben molt d'història, sinó que també els que ja saben d'història valenciana, però vulguin noves visions, noves interpretacions i nous personatges, també els puguen trobar així. Un dels punts, i em crida l'atenció, està la llengua dels valencians, que tanta disputa hi ha ahí, que si això, que si allò, si això està ben dit, si no està ben dit. Les normes d'ortografia valenciana està el passat, present, futur de la llengua valenciana. I això és un dels punts que toques concretament del 40. Sí, això diguem que arriba al final, és a dir, primer fem un repàs històric i al final hi ha com alguns capítols més dedicats a, bé, tota la nostra història,
Doncs ara què volem fer amb nosaltres com a valencians, amb el poble valencià, en alguns temes, per exemple, la llengua, per exemple, la nostra relació amb el conjunt de l'Estat, amb Espanya, si ens fan cas, si no ens fan cas, si podem potenciar això, si podem tindre més veu, si nosaltres mateixos també com a valencians ens volem o no, i com podem relacionar-nos amb nosaltres mateixos i amb els altres. Llavors, al final hi ha uns quants capítols més de reflexió, de dir, bé, si venim d'on venim, què podem fer ara i què podem fer en el futur. Perquè jo crec que la història és important en aquest sentit, perquè la història explica moltíssimes coses. La història explica els nostres noms, perquè a mi em diuen Vicent, per exemple, perquè hem tingut un Sant Vicent Ferrer en la història que ens ha donat el nom a molts valencians. O també explica per què mengem tant d'arròs, per què mengem paella, per què hem inventat la paella. Doncs totes aquestes coses són importants. També ens explica com a poble valencià dins d'Espanya. Però ara que diu el director, no, ara que diga per què, jo vull saber per què mengem tant d'arròs. Bé, això és una herència en realitat andalusina. Sí que en el llibre... Està atent el director ahí, li has captat la seva atenció. Sí, això és un tema que sempre crida molt l'atenció, perquè jo normalment explique, Jaume I ens va donar la identitat com a valencians perquè va crear el Regne de València, però ell no menjava paella, és a dir, en aquest moment els valencians no menjaven paella, això seria posterior, però sí que és un llarg camí històric, és a dir, els musulmans, abans de Jaume I, van introduir l'arròs, i per tant els cristians, quan va arribar Jaume I, van continuar cultivant l'arròs, no tant com en l'actualitat. Això va començar cap al segle XVII, del segle XVIII, en què es van començar a dessecar les marjals per a cultivar arròs, i en aquests moments, justament, cap al segle XVIII, sabem que s'inventa la paella. La paella, bàsicament, és l'arròs eixut i soltet, que és totalment diferent a un arròs bullit, amb molt més... Res que a veure en lo d'ara. No, clar, sí, en els arrossos bullits que sí que fem, els arrossos caldosos, però la paella com a tal, fins al segle XVIII no s'inventa, i la inventem a més els valencians, és a dir, és un invent que no està en cap altre lloc del món, i a partir del segle XVIII cap ací, doncs ja hem anat perfeccionant-la, hem anat fent varietats, etc. Però igual que la història explica la paella, ens explica els noms, ho explica per què parlem valencià, per què li diem a la nostra llengua valencià. Per què parlem valencià i per què li diem valencià? Doncs la qüestió de per què parlem valencià seria aquesta mixtura que deia abans entre catalans i aragonesos, és a dir, no parlem exactament igual que els catalans orientals, però sí que parlem molt més paregut als catalans occidentals, és a dir, quan parlen a Lleida o quan parlen a Tortosa. Per què? Perquè allí es produeix una confluència de gent catalana de l'est i gent aragonesa. I llavors, aquesta mescla catalano-aragonesa dona un parlar com el de Lleida, el de Tortosa, o com també el valencià. Llavors, i després, per què li diem valencià? Doncs perquè aquella identitat que es va formar en els segles XIII-XIV va fer que a la llengua acabarem dient-li també valencià, i ja des del segle XV, des de fa més de 500 anys, que li diem valencià a la nostra llengua. Llavors, la història explica coses culturals i també explica coses polítiques, és a dir, per què hi ha una identitat valenciana, per què els valencians hem acabat sent una autonomia dins d'Espanya, per què també no ens fa molt de cas, perquè estem infrafinançats, infrainversionats, etc. I llavors, amb tot això, com dic, en el final del llibre es fan una sèrie de reflexions, de dir, bueno, què fem amb la llengua, què fem amb la identitat valenciana i què volem per al futur. Després tens un altre, el punt 29 concret, que parles de les paelles, de les falles, de saragüells i taronges. Sí, això també és un capítol molt antropològic. Me crida l'atenció perquè estàvem parlant ara de la llengua valenciana, que està el conflicte de que nosaltres parlem valencià, no parlem català, la llengua valenciana no ve del català, altres sí que és un dialecte, altres que no, ara seria un dialecte català-aragonès, no? No, en realitat... I en això passa igual, ara les paelles, la forma de fer les falles, saragüells, taronges... Tornes ahí en el punt. Sí, jo no defuig les polèmiques ni res, sobretot perquè, per exemple, en la qüestió lingüística els historiadors i els filòlegs ho tenim molt clar, que evidentment parlem valencià perquè hi ha una majoria poblacional catalana, però també amb aquestes aportacions aragoneses va fer que parlarem una variant que és la que diem valencià i que, doncs això, que és amb els nostres parlars, com dic, molt pareguts als de Lleida i Tortosa, però sí que forma part d'una mateixa llengua, encara que li puguem dir amb noms diferents. Pel que fa a la qüestió més cultural, de paelles, falles, tot això, jo el que explico en aquest capítol és que totes aquestes tradicions que avui en dia considerem molt valencianes, per exemple, això,
paella, les falles, els moros i cristians, depèn de les zones, la vestimenta, els colombaires, per exemple, també, totes venen, la majoria venen del segle XVIII. És a dir, que són valencians des del segle XIII, però altres tradicions i altres particularitats culturals han anat sumant-se al llarg de la història. I moltes d'elles venen del segle XIX. Quan el vestit de valenciana, per exemple, de valencià, o de torrentí, o de com siga de cada lloc, normalment és del segle XVIII. També, per exemple, alguna cosa tan nímia com que ens posen cacaus en l'aperitiu. Sí. Això és una cosa valenciana, això no t'ho passarà ni a Andalusia, ni en Madrid, ni en Barcelona. Menos mal. Que reconeguem algo. No tenen costum. I també ve del segle XVIII i té una explicació històrica, és que van tindre un bisbe que havia sigut abans bisbe de Mèxic, i en Mèxic és d'on ve la planta del cacau. Li va agradar i la va portar al seu jardí botànic de Puçol, que hi havia un jardí dels bisbes de València, i a partir d'ahir el cacau es va estendre per tot el territori valencià i per això, des del segle XVIII i segle XIX, els valencians tenim costum, perquè hi havia molt de cacau en els camps, de traure cacau com a aperitiu. Llavors això, el que un poc intenta mostrar el llibre és que eixes successives capes històriques ens han anat conformant com a valencians i en l'actualitat tenim una sèrie de característiques, siguin lingüístiques, siguin culturals, siguin polítiques també, que ens expliquen com a valencians i que tenen una base històrica. Que guai. Després n'hi ha un altre punt que diu Pedro Luis Galcerán de Borja, sodomita i traïdor. Sí, això, per exemple... I l'aplicaria molt ara mateix a tot el que està passant així. Bé, precisament intenta explicar un poc la Inquisició, perquè hi ha un capítol que explica la Inquisició i també explica com l'Estat que avui coneixem és un estat molt poderós, amb una administració molt potent, tots vivim de cara a l'Estat, no sempre ha sigut així i ha sigut també un procés històric. I, per exemple, en el segle XVI aquests estats comencen a prendre molta força i així s'explica a través del cas de Galcerán de Borja, que era un besnet del papa Borja, que era un noble molt important del Regne de València, era el mestre de l'Orde de Montesa, però va patir un complot perquè tant l'Estat, que en aquell moment era encarnat en la figura de Felip II, com la Inquisició, van voler acabar amb un lloc d'autonomia valenciana, un nucli d'autonomia valenciana, que era l'Orde de Montesa, que estava en mans dels valencians. I llavors el van acusar de sodomia, és a dir, en aquells moments, a partir d'aquells moments, a partir d'aquest cas, a més, la Inquisició va començar a perseguir l'homosexualitat i finalment el van condemnar a 10 anys de desterrament, a una multa fortíssima, i l'Orde de Montesa, que era el que perseguia Felip II, va passar a la corona, va passar a mans de l'Estat, és a dir, a reduir aquests nuclis d'autonomia. Com dic, intenta explicar processos històrics, que els historiadors normalment treballem d'altres maneres, però a través de casos, personatges, etc., per a fer-ho entenedor a la gent. També tractes el tema de l'expansió mediterrània. Sí, Ramon Muntaner, per exemple, parla de Ramon Muntaner. Això és el moment del segle... Després de Jaume I, quan Jaume I va conquerir València, va formar València, tota la corona d'Aragó es va expandir a Sicília, a Sardenya, fins i tot a Grècia també, i ahí hi hagué valencians, aragonesos, catalans, balears, etc. També s'explica un poc en el llibre. I ara te poden trobar en la Fira de València, el poden trobar allí? Sí, estos dies estem per allà. M'estan dient que ja en particular en València s'està esgotant, queden uns pocs exemplars, i en castellà sí que crec que n'hi ha més, perquè hi ha doble versió, tant en valencià com en castellà, i el dissabte i el diumenge sí que estaré signant llibres tant d'este com dels anteriors, o sigui que si algú vol passar-se, doncs allà en trobarà. Allà estaràs. Jo estaria hores i hores així preguntant-te, perquè la veritat és que això és molt ampli i és la nostra història, no? I tant un llibre com l'altre dona per a molt i escoltar-te és un goig, així que moltíssimes gràcies. Estaria hores i hores, però el temps mana. El temps és limitat. Mana per a tu i per a mi, que el pobre també va un poc boig. Moltes gràcies, de veres. Gràcies a vosaltres. Després de parlar amb Vicent, ens anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida amb moltes més coses que contar-vos així en prop de tu, que encara no hem acabat i encara queda molt.